Hola, soc la Joana, alumna en pràctiques del servei Fem Companyia i avui us ensenyaré a com connectar-se a un dispositiu Bluetooth i com fer servir la ràdio. Primer, per connectar el Bluetooth en un altaveu, hem de deslizar cap a baix, perquè ens surti la barra on hi ha les notificacions. Quan tenim la barra de les notificacions oberta, hem de buscar un símbol que sembla una B alta en majúscula. Quan hem localitzat la B alta, només hem de clicar-la i el Bluetooth ja estarà connectat. Ara hem vist com activar el Bluetooth. Ara veurem com enllaçar un dispositiu. En aquest cas, hem d'anar a la configuració o ajustaments del telèfon i un cop aquí, veureu el lloc on posa connexió de dispositius. Clicarem en aquí i ja se'ns obrirà el Bluetooth. Veieu que hi ha una zona on ho tenim en blau i diu que el Bluetooth està activat. Si no estigués activat, estaria de color gris. Aquí també podem veure el nom del dispositiu. En aquest cas, el meu telèfon mòbil es diu Huawei. A baix veiem els dispositius disponibles. Què vol dir? Que si tinguéssim un altaveu, si tinguéssim el cotxe, ens sortiria aquí el llistat de dispositius en el qual ens podem connectar. Només hauríem de clicar a sobre del dispositiu amb el que ens volguéssim enllaçar. Només faltarà engegar l'altaveu. Per escoltar la ràdio, primer hem de buscar l'aplicació Ràdio. Quan hem trobat l'aplicació de la ràdio, hi entrem. Quan entrem a la ràdio, podem veure uns números. Aquests números són l'emissora de la ràdio. Per canviar-los, hem de clicar a les fletxes de baix, que hi ha dues direccions, per pujar els números i per baixar. Si cliquem els tres punts a dalt a la dreta, podem veure que se'ns obren més opcions, com per exemple canviar l'altaveu, temporitzar la suspensió o afegir emissores. Per guardar una emissora només hem de clicar en aquests tres punts i ens posa afegir emissores. Un cop hem clicat, et demanarà que posis un nom a l'emissora. Quan hem posat el nom de l'emissora, cliquem a acceptar i ja està. Un cop l'hem guardada, per tornar-la a escoltar hem de deslizar cap a l'esquerra. Després només caldrà clicar sobre el nom de l'emissora que vols escoltar. Per pujar la veu del teu telèfon has de buscar en els dos costats a veure a quin costat hi ha els botons. Un cop has trobat els dos botons, has de provar a veure quin fa pujar o baixar el volum. Si portes auriculars, et preguntarà si vols pujar el volum més del que està recomanat. Si vols posar-lo, has de clicar a acceptar i si no et necessites, doncs poses cancel·lar. Una manera més ràpida de buscar emissores és clicant en els números en blanc que estan a dalt. Amb això podràs buscar precisament l'emissora que vols. Per sincronitzar el canal Ràdio Banyoles has de buscar el número 107,3. Quan l'has trobat, has de guardar l'emissora i ja estarà. Per sincronitzar la ràdio Teletaxi has de fer el mateix però buscant el número 105,1. Els deures són la gent que disposi d'un altaveu, connectar-lo i enviar un vídeo de la càmera escoltant-lo. Els segons deures són capturar l'emissora que estan escoltant.